gos amb jardí, gos feliç. Però potser el jardiner no tant, perquè poden gratar, embrutar i fins i tot mossegar les plantes. I això també va pels gats. Però hi ha una altra possibilitat, fer-hi plantes que beneficiïn les nostres mascotes. Una de les coses destacables de Canòpolis és que tractem els animals de forma natural. No els donem pinso i llavors fem servir plantes segons les propietats que tenen, segons el que volem aconseguir, no? Es poden fer servir doncs, per cuidar el pelatge, per netejar les oïdes, per netejar els ullets, per moltes coses, fins i tot plantes per ajudar a curar la leishmània. I una d'aquestes plantes és l'artemísia. Ho comprem ja la planta seca, llavors el que fem és que preparem uns sobrets segons el pes de l'animal, se'ls fa una espècie de mandonguilla amb una miqueta de menjar o de carn o paté, perquè si no té un gust molt amargant i no s'ho menjarien. El que és tintura d'espígol la preparem amb la planta dessecada, tallem el que són les humitats florides, que són la part que tenen més principis actius, llavors la posem amb alcohol i durant 9 dies ho deixem a les fosques i a temperatura ambient. Llavors el que fem és filtrar-ho per obtenir el que és la tintura. Per fer-ho servir amb animals, el que hem de fer és diluir-ho perquè és una solució molt concentrada. L'alcohol que fem amb espígol l'utilitzem principalment aquí a Canòpolis per netejar el que són oïdes. Té moltes més altres aplicacions també per el que són irritacions, problemes a les potetes, que a vegades tenen també al·lèrgies. I si l'aloe ens va bé quan ens cremem o ens irritem, els gossos també. Directament talles la fulla de la part de baix d'una planta que almenys tingui 3-4 anys, que li hagi donat molt al sol. La passes per aigua per retirar principalment la cíbar, que és bueno, l'aloïna. És la part groga, un suquet que té, que pot ser una miqueta irritant. Perquè volem fer servir el gel d'aloe, per exemple, per gossets que tenen les trufes així com una miqueta quartejades, irritades, o per alguna ferideta, perquè millora la cicatrització. Però el millor de tot és la felicitat que porta als nostres amics peluts viure en un entorn natural voltats de plantes. La seva salut emocional és molt important, no? Que ells puguin decidir per on es mouen, decidir el que volen olorar, no? A qui es volen acostar, amb qui volen estar, a nivell de companys de refugi, per exemple, no? I a les ciutats hem perdut el contacte amb la natura, no? I això va en detriment de la nostra salut, tant per nosaltres els humans com pels animals.